Cada dia, desenes de trens entren i surten dels tallers de manteniment de Sant Rullant. És aquí on es revisen, es diagnostiquen i es posen a punt abans de tornar a prestar servei. Una feina imprescindible perquè la xarxa ferroviària de Mallorca continuï funcionant amb les màximes garanties de seguretat, fiabilitat i qualitat. Per continuar millorant aquesta capacitat de manteniment, Serveis Ferroviaris de Mallorca impulsa la remodelació integral dels tallers de Sant Rullant. El projecte amplia la nau principal fins als 4.500 metres quadrats i incorpora nous fossats de 76 metres de longitud, preparats per donar resposta a una flota cada vegada més moderna i amb més capacitat. La principal novetat serà la incorporació d'un nou transbordador ferroviari automatitzat. Per minimitzar les esperes se substituirà l'actual configuració de vies per una innovadora peça d'enginyeria ferroviària. El tren arribarà per una via directa fins a un gran transbordador de 76 metres capaç de moure unitats completes de fins a 160 tones de manera autònoma gràcies a l'energia solar. Aquest sistema desplaçarà el tren i el situarà directament davant la porta del taller, reduint el temps logístic en un 70%. Aquest sistema facilitarà l'accés directe dels trens al taller, optimitzarà les maniobres internes i permetrà dedicar més temps a les tasques de revisió i manteniment. Una solució innovadora que contribuirà a fer més eficients els processos de treball i augmentarà la capacitat operativa dels tallers. La remodelació incorporarà també nous equips i tecnologia de diagnosi, reforçant la capacitat tècnica dels tallers i millorant les condicions en què els professionals desenvolupen la seva feina. Una inversió que prepara aquestes instal·lacions per continuar donant resposta a l'evolució de la xarxa ferroviària, a la incorporació de nous trens i al creixement constant del nombre d'usuaris. Amb una inversió de 25,3 milions d'euros finançada amb fons del factor d'insularitat del règim especial de les Illes Balears i amb recursos propis d'SFM, aquesta actuació, que es preveu que finalitzi durant el primer trimestre de 2027, representa una passa de gegant en la modernització de les infraestructures ferroviàries de Mallorca. Perquè invertir en manteniment és continuar millorant el servei ferroviari.